Hola, molt bona nit. Aquesta nit els convidem a una experiència nova, contemplar l'efecte que pot tenir la publicitat sobre les nostres tendències polítiques. A tot el món, l'art de convèncer lectors s'ha convertit en un dels reptes més forts dels publicistes i dels polítics i assistirem a efectes curiosos. Veurem anuncis de països ben diferents que diuen el mateix, les mateixes tècniques aplicades a diferents públics. En l'ampli recull contemplarem com es gasten 30 segons televisius que poden canviar o no el destí d'uns candidats. Són peces clau de qualsevol batalla electoral, cada vegada més curtes, cada vegada més sofisticades. Ara, al Palau de la Virreina de Barcelona es pot veure l'exposició L'espectacle de la democràcia i avui aquí tenim una selecció d'una publicitat en constant evolució. For years now, sewage has been dumped into the seas, and now poisonous waste, which is too dangerous on land, is burnt at seas. Particles from the waste end up in the water, affecting the tiny organisms which are the base of the food chain. In the end, this affects seals, dolphins, fish, and of course us. Soy Roberto González y estoy aquí en la zona 18 para que juntos usted y yo sintamos lo que sufren miles de vecinos a quienes les falta el agua todos los días antes de ir a su trabajo. Son las 4 de la mañana y me bañaré como ellos en el patio de esta casa para que nos demos cuenta de esta realidad que tenemos que enfrentar. Hay cosas buenas que deben continuar, pero el problema del agua hay que resolverlo a fondo. Un spot electoral és una peça que intenta comunicar, transmetre un missatge essencial. Nosotros sabemos por qué estamos con Roberto. Porque él sí puede recuperar nuestro país. Porque tiene experiencia y sí puede gobernar. Porque este sí tiene tamaños. ¿Y tú? ¿Ya sabes por qué? Porque Roberto sí puede. Barcelona, te buscaré, sonrieres de sentiment com tu ningú. Al final has d'aconseguir una seducció, entre cometes, del candidat. Jo confio en aquesta persona i, per tant, el voto. Perquè anem a votar persones. It was a creed written into the founding documents that declared the destiny of a nation. Yes, we can. It was whispered by slaves and abolitionists as they blazed the trail toward freedom. Yes, we can. Yes, we can. Avui dia és inconcebible que un candidat no telegènic pugui guanyar unes eleccions. Since Bill Richardson became governor, we've seen some changes. There's a new lawman in town. We'll head him off at the pass. Double the violent offenders in prison. Over 400 meth labs shut down. Give me a milk. 72,000 more jobs and a new commuter rail system. Times are changing. And $600 million worth of movie production. Governor Bill Richardson, moving New Mexico forward. Next time, let's make a space movie. Todo lo hemos hecho por amor. Aún hay mucho por hacer. Necesito más tiempo. Necesito tu voto. Tu voto por amor. La publicitat política és l'única publicitat que tu pots saber un determinat dia i a una determinada hora si ha funcionat o no. This election, ladies and gentlemen, will be about trust. Who do you trust to keep interest rates low? Who do you trust? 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 Bueno, la política és agressiva, és confrontativa. La política està utilitzant un to de comunicació que no és en absolut el to que hi ha al carrer. Los que no hemos traicionado
Así somos. Nunca los hemos traicionado. Somos garantía del cambio. Para garantizar el cambio, vota todo 15. La paraula canvi és una paraula que en publicitat política s'utilitza molt i, en canvi, aquesta utilització l'ha devaluat totalment. És com la paraula nou amb un xampú. A ver, yo quiero que alguien me diga en dónde está el mentado cambio. ¿Cómo dónde? Date cuenta, mi amor, está aquí. Esta casa que le vamos a dejar a nuestros hijos, la pudimos comprar por este gobierno que tanto criticas. Está bien, bueno, ya. Con oportunidades para que vivas mejor, el gobierno del cambio cumple. Un canvi de debò és tancar les nuclears i fomentar les energies renovables. El canvi de debò, el canvi del canvi, nosaltres som més canvi, enfront a aquells que parlen de continuïtat. Evidentment, la continuïtat és un valor no molt positiu, però sí d'experiència, d'anem amb més. Ara, per Catalunya i pels catalans, hem de continuar fent més. El canvi que esperàvem des de fa tant de temps haurà arribat. Un canvi en l'autogovern, en la seguretat, en l'educació, un canvi en l'ocupació, un canvi en l'habitatge i en la salut. Després de 23 anys ens convé un canvi. Un canvi de debò és que els tomàquets tornen a tenir gust de tomàquet.